Doncs estem en un sector que hi ha molta presència femenina, però a vegades això costa també de trobar en els càrrecs directius. Jo estic molt orgullosa de ser la primera directora de la Fundació Camins. Tanmateix encara et trobes quan estàs amb companys directors homes que et tracten amb certa condescendència o paternalisme. No? Quan més responsabilitat tens, més difícil és la conciliació i ja està, dedicar temps a la família. No? Que a vegades tens un sentiment de mala mare, de que no arribes a tot. I també penso que és molt important ser un exemple pels meus fills. En ocasions em trobo en què he de defensar la professionalitat, no? El prestigi de la professió. És un sector, una professió absolutament feminitzada, per tant, això no és casual. Va lligat a la idea de que la cura de les persones, l'atenció a les persones, la fan les dones, cosa que no ha de ser així. Però això, a nivell social, moltes vegades el que fa és rebaixar la professionalitat. La meva condició de dona pot afectar a vegades a la meva feina de cara al perfil de joves que acompanyem en relació al xoc cultural, perquè sí que és cert que et pots sentir desacreditada o amb manca d'autoritat a l'hora de fer certes intervencions. No em prenien en sèrio pel fet de ser dona, sentia que havia de currar-m'ho molt més i demostrar molt més que altres persones i jo tinc a més el plus, no, de ser una dona i d'un altre país. El fet que els plans d'igualtat siguin obligatoris a totes les empreses, però també a les entitats socials, doncs ens ajuda a aquestes millores que mica en mica les dones vagin augmentant les seves responsabilitats. Millorar els convenis, els salaris, posar en valor la feina que fem i l'impacte realment que té en la societat i sobretot en un tema comunitari, tant en dones com en homes. Veure les persones per el que poden fer i en les seves accions, els seus estudis, sense tenir en compte les etiquetes de si és home, si és dona, si és d'un altre país o la seva orientació sexual. Hem de continuar empoderades, hem de continuar creient-nos capaces d'assumir lideratges i d'ocupar posicions de poder.